volta. No s'hi pot nedar, però quasi. Bon dia a tothom. Mira, avui estem aquí a la font del Zaró i concretament a la Pica. La font té aigua, bastanta, més de 2 pals. I la Pica també té aigua. Això vol dir que ha plogut. Bueno, i aquest llibre és molt aparegut a l'altre. No té el mateix tamany, han fet d'un tamany més petit perquè queda més bé per ells. I han canviat també algunes fotos. Bueno, i aquí tenim el trull del Zaró, millor dit, un dels trulls del Zaró, perquè n'hi ha 2, un més antic i l'altre no tant, però tots 2 són ben antics. Fa molts anys que no s'han utilitzat per res. Aquí tenim una cosa molt interessant. Una cosa molt interessant que era una ajuda per les dones. Una ajuda i un sacrifici. Perquè no n'hi havia de lavadores com ara. Aquí hi havia aquesta bassa. Estava plena d'aigua, o plena no. Estava a ras d'aquesta línia que es veu. I les dones venien aquí amb les robes d'aquell entonces, amb draps, i rebatjaven aquí una i una altra vegada amb una d'aquestes batedores, que es diuen batedores, fins que quedava blanqueta.